Hola, veus, els guerrers i energietes Indíbil i Mandoni s'han baixat del seu pedestal i marxen cap a Barcelona per posar-se ben guapos. La paeria va arribar recentment a un acord amb el Centre de Restauració de Béns Mobles de la Conselleria de Cultura de la Generalitat per fer uns treballs de neteja i restauració en el conjunt escultòric, valorats en prop de 30.000 euros. Indíbil i Mandoni es traslladen avui a la seu del Centre de Restauració a Vall d'Oreix i es preveu que els treballs s'allarguin 6 mesos. En concret, s'escanejarà i digitalitzarà el conjunt escultòric i s'imprimiran digitalment en 3D amb cera per recuperar la composició i forma originals. Això implicarà la reconstrucció de la llança, que recordem va ser robada l'any 2017. L'Ajuntament de Lleida és l'encarregat d'executar la reposició d'aquest element, valorat aproximadament en uns 10.000 euros, així com de tots els treballs d'embalatge i trasllat de l'escultura cap al centre de restauració i la seva posterior recol·locació a l'arc del pont. L'estàtua d'Indíbil i Mandoni és una còpia en bronze d'una altra que representa els cabdills ibers, Istolasi i Indortes, que van lluitar contra els cartaginesos al sud de la península. L'original és de Medardo San Martí i l'alcalde Víctor Ellín va ser el que va encarregar la còpia que va instal·lar a l'Arc del Pont l'any 1946, però l'estàtua d'Indíbil i Mandoni realment no sempre ha estat ubicada a l'Arc del Pont, sinó que quan es va inaugurar es trobava als Camps Elisis. Aquesta no és la primera vegada que Indíbil i Mandoni baixen del seu pedestal. L'any 1994 van abandonar durant un dia la ubicació per soldar un fragment de llança que s'havia trencat i l'any 1999 es va dur a terme una neteja del conjunt al mateix lloc davant de l'Arc del Pont. Per tant, aquest Nadal, aquestes festes nadalenques, tindrem el pedestal buit. Qui ens donarà la benvinguda quan creuem el pont? Bé, segur que es trobaran a faltar l'Indíbil i el Mandoni. Gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat.